Ja sé que es fa pesat, però sempre que comença un vídeo cal resituar. Que muy pesado, ¿eh? El concili vaticà que havia hagut a la ciutat de Trento, allà per el 1543 fins el 1563, va deixar la música religiosa en una situació molt concreta. S'havia prohibit l'ús d'instruments durant la missa i s'havia limitat la forma de composar a l'estil del compositor de l'època, del Pantera, del Mastodont, Pierluigi de Palestrina. Si bé el papa Pau III, qui va ser qui ho va decidir, degué pensar que la música a partir d'ara seria pura i preciosa i divina i meravellosa, Això és una equivocació. jo crec que la decisió va empobrir la composició musical. Els mestres de capella, recorda que els mestres de capella eren qui assajaven els cors d'una catedral, deixaren de composar després d'esta decisió, o composaren molt poc, perquè ja tenien molta música que sonara com la que el papa volia que sonara, i aleshores composar no responia a una necessitat real. Això significa que no apareix cap composició religiosa interessant d'aquest moment? Jo crec que no. Pues no massa. A veure, sí cap al nord d'Alemanya i Anglaterra, els països protestants, però en els països catòlics no especialment. De fet, en Alemanya i Anglaterra es varen fer molt comunes dos tipus d'obres religioses, l'oratori i la cantata. L'oratori és la més important de les dues. I Coses de la vida va néixer en Itàlia. A veure, que primer te dic que en Itàlia, Espanya i França no se fa quasi música i ara t'acabo de dir que l'oratori neix en Itàlia. No te entiendo nada porque acá está el espíritu. Vaig a contar-te la historieta. Resulta que cap a l'any 1600, en moltes esglésies i catedrals havien sorgit com unes casetes annexes als temples, a les catedrals, que la gent feia servir per exemple, si un dia no podia anar a missa per el treball o el que fos, almenys poder acostar-se una estoneta a resar, en aquell moment era comú. I com que anaven a orar, aquestes casetes es dien oratoris. Un mossen, que era molt bona persona per aquell entonces, que se deia Felip Neri, Havíem quedat a 3:15 a la plaça Felip Neri. va transformar l'oratori de l'església de Florència, que era on treballava, en una llar per als nens orfes de la ciutat. Allí els ensenyava a llegir i a escriure, els ajudava a poder obtenir oficis quan creixeren i els ensenyava fragments de la Bíblia. I per ajudar-los a aprendre'ls va tenir la idea de fer obretes de teatre en les que els xiquets actuaven i també cantaven i les exposarien a la gent del poble com quan l'alumnat de l'ESO o de primària fa les actuacions de final de curs. A poc guanyar popularitat i anaren sumant instruments i cada vegada fent-la més pomposa, fins que un tal Emilio Cavalieri va escriure el primer oratori escrit del que se té constància, la representació del cuerpo y del alma. No obstant això, el principal compositor d'oratoris italians va ser Giacomo Carissimi. Un oratori musical era una narració teatral sobre un tema bíblic i es va difondre a tota Europa. Si bé la idea va agradar, els mestres de capella d'Itàlia, França i Espanya i el sud d'Alemanya no estaven massa interessats en composar-ne, perquè ja tenien molta feina, que és assajar i tal. És una professió molt difícil i nosaltres ho sabem. Bueno, el cas és que els protestants digueren que sí, els va agradar la idea i com s'estructurava una obra de teatre en música. Això encara no estava vist. Doncs els alemanys i els anglesos decidiren fer-ho intercalant petites peces de 3 o 4 minuts de diferents característiques. Primer estaven les àries, que són cançons melòdiques en les que un personatge canta com se sent. Després estan els recitatius, que són trossets en els que un narrador declama com és el context i parla sobre la trama per fer-la avançar. Després estaven els fragments instrumentals, com intros o interludis o outros.
I per últim les corals, en les que cantava pues, tot el cor, perquè tots veguen així que és cantar i que les famílies digueren ai, el meu xic. Els principals compositors d'oratoris que ens queden en l'actualitat són Bach i Händel, i segur que d'este últim te sona haver sentit este oratori en particular. Que sí, claro que sí. Els oratoris es cantaven en ocasions especials, en Nadal, en Pasqua, i es feien en les esglésies, en hores no de missa. Eren obres llargues, que arribaven a durar 2 hores. Era com anar al teatre, com anar a veure la Passió a Ulldecona. Era com la copa de cristal de luxe que traien per beure xampany en ocasions especials. I després estava la tassa en la que te veus la llet cada matí, menys luxosa, però que sempre està ahí. La cantata. La cantata era un conjunt de peces, recitatius, àries, corals, duos, fragments instrumentals, que es cantava durant les litúrgies protestants els diumenges de matí. Canviem ara d'ambient i ens n'anem a les corts. A les corts, la música vocal prenia altres formes, evidentment. Recordes que en el tema del Renaixement havia explicat que els nobles del Renaixement disposaven de tots estos esdeveniments musicals? Ho recordes? Doncs bé, tot això ho segueixen tenint. Aquesta música es tocava dintre de les habitacions dels nobles per als concerts privats o a salons per a gaudir de tot aquell que volgués anar a escoltar-la. I com que s'interpretava dins de l'habitació, que era com un cubicle, s'anomenava música cubicular. Comprende la filosofia. I què cantaven? Doncs exactament igual que en el Renaixement. Madrigals en Itàlia, chansons en França, villancicos en Espanya. Recordes que vaig explicar que les cançons en el Renaixement eren contrapuntístiques? Això és, que hi havia diverses melodies que sonaven juntes. Doncs al 1601, una data que, mira, ens cau de meravella. El compositor Claudio Monteverdi va composar un llibre de madrigals en el que diferenciava entre l'estil antic, el contrapuntístic i l'estil modern, que era una melodia que cantava una persona, un baix i uns acords. Este estil nou va agradar molt més a les corts perquè la gent el que volia era escoltar cantar a un cantant de memòria i centrar-se en el que diu la lletra, antes en com de bé sonen totes les veus juntes. És un criteri bastant semblant al d'avui en dia, veritat? No ens agrada sentir contrapunts de diverses melodies que s'entrecreuen entre elles, sinó cantant que mos conten històries. No hace falta decir nada más. Així, molts compositors començaren a imitar a Monteverdi i molt ràpidament l'estil cubicular, pel que fa a la música vocal, en les corts, començà a tenir un únic protagonista, la melodia acompanyada. Les lletres anaven dels temes més diversos, des d'alguns tan comuns com l'amor, el desamor, el desig, a altres tan rolleros com la natura, la dansa, la vida. Esta vida es maravillosa. A altres com la por, la mort o la malaltia. Ah, això no és un simulacre, xiquets i xiquetes, en esta època passa una cosa. En l'estil cubicular, les dones comencen a cantar en públic. Però no digueres que en el Renaixement les dones cantaven i composaven música. A veure, anem per parts. Les dones no cantaven en companyia dels homes. Això m'ha fartat de dir-ho en els vídeos del Renaixement. Pot ser sí que tocaren, no ho sabem. Per descomptat, composaven. Però no eren el centre d'atenció quan es parla de cantar davant de la cort. Ara, en l'estil cubicular, ja comença a haver dones nobles, la majoria, que aprenen a cantar i canten davant de la cort, com Elisabeth Jacquet de la Guerre, que va ser una clavecinista i compositora francesa, o Antonia Bembo, que va ser una cantant italiana. L'altre estil, el teatral, ja és una altra història. I tu diràs, teatral en música? Això què vol dir? Mira, Vol dir òpera. El segle XVII és el segle de l'òpera i ho he deixat al final per això. L'òpera per a molts és el primer i més important gènere barroc. És com el Dragón Cant de PortAventura. És un espectacle teatral on es combina el cant, el soliloqui, el diàleg, els decorats, l'acció, la música contínua, o per almenys quasi contínua. I està feta igual que l'oratori, amb àries, que són cançons melòdiques en les que un personatge canta com se sent, recitatius, trossets en els que un personatge explica com és la trama per a fer-la avançar,
i declama alguna situació, e di qua scender posseo e non è padre che il sentiero ingombri. Scendivi dunque tosto, chi vacilla del Tamerlan sul trono e indegna di posarvi anche un momento. Fragments instrumentals com una intro, una outro o interludis. Danses. Corals, etc. I què? Naix de la nit al matí? Un dia s'alcen els nobles i diuen òpera. Yo creo que no. Doncs no, però una mica sí. T'explique. Recordes que en el Renaixement els italians començaren a tornar-se bojos per la cultura i les arts i la filosofia de l'antiga Grècia i Roma i que ho aconseguiren en moltes àrees, però en la música no? Doncs no te penses que deixen d'interessar-se, no. El comte de Bardi, que Bardi és una ciutat italiana, va agarrar diversos filòsofs, músics, científics, pintors, arquitectes, escultors... Sí, estava forrat. I els va dir, ala, feu coses, me dona igual què, però feu coses, per a coses, ahí teniu la biblioteca, i diners, ale, tanqueu la clau quan s'iniciu. Esta barreja cultural al Palau de Verdi s'anomenà la Camerata Fiorentina, i de tots els que hi havien ahí, els músics, Giulio Caccini i Jacopo Peri, tot obedients ells, varen estudiar les antigues tragèdies gregues d'Eurípides i Sòfocles i descobriren que, sorprenentment, havia unes parts cantades. Uy, caramba, no me diga. I que el que feien era no crear contrapunts que ningú entenia com en el Renaixement, sinó fer melodies acompanyades. I aleshores exploraren les facultats de la música per causar efectes en l'estat d'ànim, diversos acords, melodies que pujaren i baixaren, intervals específics que tenen sonoritats particulars, canvis de ritme... La primera òpera que va composar Peri en el 1598, que és una data que també cau molt redona, la primera de la història es diu Dafne, i ha arribat als nostres dies incompleta, i tracta de la història d'amor que va tenir la nimfa Dafne amb el déu grec Apolo, i únicament sortiren a escena 6 personatges, un cor petit de xiquets i d'instrumentistes únicament ho acompanyava un clavecí. La Camerata va composar algunes òperes més, totes elles amb molts pocs personatges i amb un únic instrument. Tot i ser una proposta molt discreta, en les seues primeres execucions era molt desenvolupable. L'òpera, com a concepte, ja estava acabada i preparada per a sortir al món. El que el món faria amb ella ja no era problema de la Camerata Fiorentina, així que portaren algunes òperes a l'empremta de Gutenberg i les distribuïren per Europa. Primer vegem Itàlia. En Roma va encantar i començaren òperes sobre temes religiosos, evidentment perquè estem al costat del Vaticà. Afegiren molts més instruments a més del clavecí i l'ús de tramolles. Els venecians fliparen en la proposta, tant que crearen el primer teatre públic on tothom podia anar a veure òpera, i el compositor més important d'òpera veneciana és Antonio Vivaldi, encara que potser no te sona per cap òpera, sinó per esta altra música. Els napolitans feien una cosa molt important en temes d'història. Afegiren més instruments encara a l'orquestra i diferenciaren entre l'òpera seriosa, que tractava sobre temes èpics, de déus grecs, de nimfes i d'herois i d'aquestes coses, i l'òpera bufa, que tenia arguments populars, burlescos, sentimentals i bastant grollers. I en França la varen voler afrancesar. Lully, que era el compositor reial, va crear una estructura que sempre començava amb una alabança al rei. Recorda que Lluís XIV era el rei més rei de tots els reis i li encantava que li feren la pilota, i incloïa ballets, perquè a Lluís XIV li encantava ballar i el ballet. Pues entonces, què posem en l'òpera? Pues ballet, pues ala, ballet. Que sí, claro que sí. Ah, i també els agradava molt el tema dels déus mitològics de l'antiga Grècia, tota la temàtica profana, pagana... És una cosa que agrada molt en les corts. Recorda que després del Concili de Trento, la església se fa molt pura. Entonces hi ha com un trencament entre el pensament popular i el pensament eclesiàstic.
la gent comença a tenir la noció de que quan anem a missa toca estar de forma devota i beata i tal. I després ja, quantíssim, ja podem pensar com més allà dels paradigmes cristians. Entonces, els agrada molt la temàtica pagana i la temàtica de l'antiga Grècia, que no té res que veure amb Jesucrist. En Anglaterra, yo speak English very good, vamos. combinaren l'òpera amb la masque, un espectacle que feien ells tradicionalment en màscares. I en Alemanya, Sofia Frederic, junt al seu marit, va sentar les bases del que seria l'òpera alemanya. I en Espanya... pues res de res. I ara ve un repte que no diré a classe. Si bé en la música cubicular les dones sí que cantaven òpera, en l'òpera no. El paper de les dones en el teatre i en l'òpera el feien homes vestits de dona. Hasta ahí, vale, agarres un home, el disfraces de dona i ja està. Però si eres capaç de dir-me com s'aconseguia que homes adults feren una veu agudeta semblant a la d'una dona adulta, guanyaràs un 0,5 en l'examen d'història. Tiene un punto de risa, pero tiene un punto de